adoptar sense èxit fins que optar per un contracte de gestació, un procés que va fer a través d'un gabinet d'advocats especialitzat en casos de maternitat subrogada. Tot va anar bé fins que Teresa va voler tornar a casa a la seva filla i avui hem parlat amb ella via Skype, ens ha resumit en uns minuts la seva història. Teresa, bon dia. Hola, bon dia. Per què du 8 mesos atrapada a Moscou? Duc 8 mesos aquí perquè el consolat espanyol no em dona un salvaconducte per sortir de Moscou amb la meva filla que va néixer per maternitat subrogada. El problema el té en Rússia o amb Espanya, però? Amb Espanya. Quin és el problema? El problema és que encara que aquí a Rússia està totalment legalitzat, jo tinc una sentència russa que diu que he complit en totes les lleis d'aquí, que no he fet res il·legal, inclús tinc una partida de naixement on diu que jo som la mare de la meva filla, el cònsol espanyol, el senyor Díaz Sevillano, no ho reconeix com a bo. I per què no reconeixen, no la reconeixen a vostè com a mare de na Carla? Perquè no vaig aportar material genètic degut a la meva edat. Això, si vostè hagués aportat algun tipus de material genètic que haguessin canviat les coses, la situació seria ara distinta? Molt poc, perquè Espanya només reconeix com a mare la persona que dona llum. El tema ara està en mans de la justícia espanyola, està a l'espera que es pronunciï el Tribunal Superior de Justícia de Madrid. Li han parlat de terminis? Quan podria tenir una resposta? Pues fa quasi un mes que tindria que tenir la resposta, encara no ha arribat. Ahir vaig anar al consulat, el cònsol en principi no em volia rebre, llavors sí em va rebre. Es va fer entregar una còpia de la sentència russa per ell fer-la arribar a la Direcció General de Registres i Notarial i al Ministeri d'Exteriors i a veure si així algun d'ells li donava la contestació per ell poder fer-me salvaconducte o anotar-me la nina de registre. Mentrestant, està a l'espera d'una resposta. Què farà? Què pensa fer? Pues l'únic que puc fer és esperar, no puc fer altra cosa. Anar preguntant a les jutjats que dues tema, a les consulats a veure si ells han sapigut alguna cosa, anar preguntant com aquell que diu quasi cada dia per saber si això ha pogut adelantar-se una mica o com estic, és l'únic que puc fer. I per tant està en situació d'irregularitat a Rússia ara mateix, no? Sí, que estic irregular. Quines poden ser les conseqüències? Bueno, exacte, no ho sé. M'han dit algunes d'elles. Segurament, si m'agafen, per això quasi no surt al carrer, la policia m'enviaria, com a ell que diu, d'una patada a la frontera. La meva filla no tinc amb qui deixar-la, quedaria aquí. I jo tardaria uns 10 anys a poder tornar a entrar. I la seva filla hauria de quedar a Moscou? A Moscou, però en mans de les autoritats d'aquí, no sé on aniria a parar. Fins on pensa arribar, Teresa? Hasta el final, hasta que jo arribar i vi sense meva filla. És el seu somni. És el meu somni, és el meu desig i vull que sigui la meva realitat. Que ha estat el pitjor d'aquests 8 mesos? O que està sent el pitjor d'aquests 8 mesos? La por, la inseguretat, és no sabre. I com és el seu dia a dia? Diu que pràcticament no pot sortir de casa? No, quasi vaig a la botiga de baix i tornem a pujar de seguida per no estar pel carrer. Però la nina està bé? Gràcies a Déu, sí. Que és l'important, no? Teresa, vostè tenia la seva vida feta a l'illa d'Eivissa. Amb una empresa familiar també haurà tingut les seves conseqüències, tota aquesta situació, en la vida que fins ara havia tingut a Eivissa, no? Sí. Una situació bastant difícil. L'empresa continua treballant baix mínims gràcies als operaris i hem hagut de recórrer el meu pare, que està malalt i feia 20 i escaig d'anys que s'havia retirat, perquè donar-se una mica la cara davant el que són els clients i de més. El que passa és que ell fa molts anys que estava desconnectat i es troba molt impotent. Ja. Teresa, què demana? Jo demano que, per favor, tot el que puc m'ajudi perquè tant la Direcció General de Registres i Notariats, el Ministeri d'Exteriors o el Tribunal Superior de Justícia de Madrid, per favor, ja donin una contestació.
Teresa, moltes gràcies per atendre'm-nos i molta sort, molta sort. Gràcies. És la conversa que han tingut, com dic, fa poca estona, Anna Teresa, què et sembla aquest cas? Escarrufa, no? Escarrufa que aquesta situació es pugui donar. Precisament per això nosaltres, des de l'associació, el que demanem és que es reguli a Espanya. Si a Espanya està regulat l'accés a la gestació subrogada, aquest tipus de casos no es donarien, no? Aquest tipus de casos de persones espanyoles atrapades a un limbo legal a un país estranger i sense oportunitats, doncs no tindria lloc. Més veus, introduïm més veus en aquest debat. Ja ens escolta Agustí Boades, que és delegat a Balears del Fòrum de la Família. Agustí Boades, com està? Bones tardes, molt bé. Vostès?